Vincent van Gogh. En un poblet d'Holanda, el 1853, va néixer Vincent van Gogh. Va ser el gran de 6 germans i amb el seu germà Theo va tenir una relació molt especial. Als 11 anys va ser internat en una escola lluny de casa. S'enyorava molt. Va descobrir que tenia una habilitat pels idiomes. Va aprendre molt fàcilment francès, anglès i alemany. Bonjour, hello, allo. Als 28 anys va descobrir que la seva passió era pintar i a això es volia dedicar. Va anar al camp a pintar paisatges i pagesos treballant. Després va anar a París a casa del seu germà Theo i va dedicar-se a fer autorretrats. Allà va conèixer grans artistes. També va viure al poble d'Arles, a una casa groga. Va pintar la casa on vivia, la seva habitació i va pintar molts quadres de gira-sols per decorar la seva casa ben bonica per un amic seu, en Gauguin. Però un dia, en Gauguin i en Van Gogh es van enfadar i ell es va tallar l'orella. Va estar molt de temps a l'hospital fins recuperar-se. Va continuar pintant quadres fins que va morir el 1890 a un poblet de França. Abans de morir, va pintar uns dels seus quadres més famosos, La nit estrellada.